nostra escola tenim tres patis. Aquest és el pati dels nens petits i venen a jugar infantil un any, infantil dos anys. Aquest és el pati de parvulari. Venen a jugar-hi infantil 3 anys, infantil 4 anys, infantil 5 anys. Aquest és el pati de primària. Venen a jugar els nens de primer fins a 6è. Els nens i nenes de primer a quart sortim al pati de les 11 fins a 11:45. Durant aquesta estona esmorzem i després juguem. En el pati ens ho passem molt bé i juguem a diferents jocs. A futbol, a bàsquet, a saltar corda, a pilla-pilla i a l'escondite. Els nens i nenes de 5è i 6è surten al pati de 11:45 a les 12. A l'hora del pati sempre hi ha dues senyoretes mirant que ningú es baralli i es faci mal.